Bienvenidos al nuevo canal de Youtube Políticamente Incorrecto. Suscríbete para no perderte nada. Una paralització del país com ahir, i la capacitat que es de visualitzar amb això, ajuda a, a tenir clar que podem controlar coses. També hi ha una altra que aquí té a veure més ara mateix amb el govern, que és el control de capital. I com, a, uh, en alguns casos, no? pues controlem uh, a partir de la declaració d'independència, fem un control de capital i de fluxos de, de capital a a Catalunya per garantir un mínim com a mínim durant un temps, no? Eh la capacitat de de funcionar